Bé, bon dia, benvingut a la Casa dels Arquitectes i de l'Arquitectura a Barcelona, al Col·legi. Avui estem obrint un d'aquests molts actes que fem dins de l'àmbit del Congrés. Està clar que aquest el fem en família, per tant som realment interessats en la matèria. De totes formes, l'objectiu del Congrés no és només fer actes de gran públic, sinó construir, i aquest és el lema, construir una visió col·lectiva de futur i difondre-la. I aquesta construcció de visió col·lectiva de futur no es fa només en el moment que es fan els actes, sinó que el planteig i l'estratègia del Congrés, precisament, el que ens fa és fer aquests actes, apostar pel debat en els actes i perquè es generi coneixement, perquè es generi una bona explicació, perquè es pugui tenir un cert debat, per gravar-lo, després perquè hi hagi un relator que el deixi explicat i, per tant, aquesta frase que en termes genèrics és molt oberta de construir una visió col·lectiva de futur es concreta en una cosa objectiva que és una base de dades de tot el que estem fent. Per tant, una base de dades on hi haurà aquestes intervencions, on hi haurà aquesta gravació, on hi haurà el relat, el resum, on hi haurà en les jornades finals el que d'això en surti i confiem en la utilitat. Hi haurà actes que segurament potser tindran més públic però potser tindran menys transcendència. Jo, sincerament, crec que més que l'acte, la reflexió que avui tenim és una reflexió que potser té menys públic, potser en aquests moments es percep menys com important, però que segur que tindrà molta transcendència. Veurem si és exactament aquest debat o no, però el tema segur, perquè està clar que dins de les bases que canvien les coses, el règim de tinença és una clau. Normalment acostumem a veure la forma, els resultats dels canvis o, com a molt, els propis canvis. Tenim menys capacitat per entendre els fonaments dels canvis. I en una època, que tal com està de moda dir, de canvi disruptiu, encara és més important entendre els fonaments del canvi. Quines són les palanques que fan que les coses siguin diferents i que, per tant, faran que no tornin a ser iguals. Una de les transformacions claus que estem patint, i probablement la menys difícil d'interpretar i fins i tot en la que a través de mecanismes jurídics s'hi podria actuar, perquè la resta segurament són majoritàriament variables macroeconòmiques o variables tecnològiques de globalització social sobre les quals intentar incidir és pràcticament impossible, és això, és el règim de tinença. Per tant, voldria agrair molt especialment a l'Antoni Ubach, no tant per l'acte, sinó per la creuada personal que fa temps que té, no tant, i permetre, no sé si m'equivoco amb això, és a dir, no tant pel tema, perquè ja tots coneixem allò persones vinculades a un tema, sinó perquè en parlem i perquè formi part dels nostres pensaments. En aquest sentit sí que crec que és especialment valuós. És a dir, no és d'aquelles persones que es creuen que l'objectiu de la seva vida és fer un canvi o aconseguir que es faci una llei, sinó que en el seu cas crec que sí que és una creuada, perquè no és una creuada per aconseguir un objectiu, sinó que és la voluntat de que això passi a ser part d'allò que treballem, d'allò que pensem, d'allò que tenim en compte, convençut que tenir-ho present ens permetrà, si és possible, canviar-ho una mica i canviar-ho cap a bé. En aquest sentit, agrair-li la feina que ha fet fins ara, agrair-vos a vosaltres que compartiu aquesta estona i proposar-vos enriquir-ho amb un debat, amb una conversa posterior que ens permeti millorar la posició, millorar el coneixement que en tenim, perquè aquesta imatge col·lectiva del futur que estem intentant crear, doncs en aquest àmbit, en aquest component, també sigui rica i per tant també deixem un bon llegat. Moltes gràcies a tots els que ens esteu acompanyant, gràcies per acompanyar-nos i gràcies especialment a Antoni. Endavant. Bueno, jo, d'entrada, i per començar, també vull agrair al Ramon García Bragado, l'Anna Guante i al Robert que m'hagin volgut acompanyar en aquest acte. A veure, jo, efectivament, fa un cert temps que li dono voltes a aquest tema. I això neix d'una cosa que jo crec que us l'he d'explicar perquè dius, bueno, a Santa què m'he posat en aquest carreró, no? En realitat, això neix perquè, bueno, en fi, per la raó que sigui, jo soc membre de la Cambra de Comerç i allà soc president d'un estudi que es diu Estudi Llots, Infraestructures i Territori, que té
Ara la veritat és que té molt poca vida perquè no hi ha diners i tal i no sé què, però ha estat bastant interessant per bastir temes estratègics sobre el territori i les infraestructures, etc. Però l'any 2010, que va ser aquell any, que segurament que tots recordareu allò dels brotes verdes, el juliol, jo ho recordo perfectament, del 2010, en un ple el president va fer com una dissertació de com estava l'economia i en aquell moment hi havia dos sectors, l'alimentari i el químic, que estaven per sobre del zero. Res, dècimes, però estaven per sobre del zero. I els altres estaven bastant a prop del zero, per baix, però bastant a prop. Menys un sector que estava al 5% pel 2010 i un pronòstic del 7% pel 2011, que si mirem el d'això van fer curt, van fer curt, perquè es van passar de bastant més. Llavors jo vaig plantejar al president, li vaig dir, mira, no és ben bé el tema de les infraestructures en el sentit que eren infraestructures físiques, sinó dir, escolta, aquest sector s'està morint. O sigui, ja portàvem 3 anys de la bombolla, això s'està morint, i jo crec que hem de fer alguna cosa. Llavors, van començar un itinerari que, per tant, en aquests moments té 6 anys. I la pregunta bàsica eren dos. Una, com és que s'ha produït la bombolla immobiliària del 2007? Però com és que el 1993 n'hi va haver una altra? Com és que el 1975 va haver-hi la primera? I com és que es produeixen amb una interrelació molt immediata, les tres? Curiosament, porten més o menys uns 15 anys d'endarreriment una amb l'altra. Però si ens posem a la del 1975, 15 anys abans es va aprovar la llei de divisió horitzontal de la propietat en l'arquitectura. Voldria fer ara unes pinzellades molt ràpides d'alguna cosa cronològica de dir, escolta, abans d'acabar la Guerra Civil, Franco va congelar els lloguers. Una mesura, evidentment, populista. I sabeu que fins al Boyer, que va ser el 1980 i alguna cosa, que es va descongelar. Sí. Naturalment, en aquells moments, o eres el propietari de la casa, que es deia casa, o estaves de lloguer. I estar de lloguer era el més normal. El meu pare va viure i va morir de lloguer i hagués pogut tenir un pis, però ell vivia a casa seva. El que passa és que el lloguer, amb aquesta congelació, es va desmanegar. Però ara les fitxes és, després, això va passar en plena guerra. Imagineu el que eren els lloguers els primers anys de postguerra, els anys de l'oligarquia. Quan arriba el 1952, que és el moment que Eisenhower reconeix el govern del Franco, el 56 es fa el pla d'estabilització. Aquest pla d'estabilització produeix dues coses, una que és el corredor del Mediterrani, l'autopista es va generar allà a través d'un informe que era l'informe del Banc Mundial, que va dir altres coses, però una d'aquestes és aquesta, i l'altra és que es va aprovar aquesta llei de divisió horitzontal. El 75 va esclatar la primera bombolla. Com a anècdota, us he de dir que el 75, jo la vaig viure perquè estava treballant al despatx del Bohigas i naturalment me'n vaig anar fora, com era lògic, no? Però el 75 els ministres i tota la patuleia deien que no ens havíem de preocupar per el petroli, que nosaltres érem amics dels àrabs i que ens els vendrien. Que això, si recordeu, el Zapatero també deia una cosa. És a dir, la història té una tendència tossuda a repetir-se. L'any 93 va esclatar la segona bombolla. No, abans dir-vos que el PIB d'Espanya l'any 35 no es va igualar fins al 1979. Per tant, deixa'm dir només, de milagro espanyol, res de res. Dit això, el 93 esclata la tercera bombolla. Anteriorment, el 91, es produeix un altre fet importantíssim, que és la caiguda del mur de Berlín i
carta oberta, carta blanca a tots els moviments dels capitals. I el tema de l'economia financera agafa un impuls total i absolut. Bé, dit això, que segurament anirà bé per algunes coses de les que després dic, a mi m'agradaria, la primera cosa, fer una reflexió i dir, escolteu, del que estem parlant és de l'edifici. El subjecte de l'oració és l'edifici. M'agrada aquesta, diguem-ne, semimetàfora gramatical, perquè en gramàtica el subjecte, o sigui, totes les oracions estan formades per un subjecte i un predicat. El subjecte, que és un substantiu o diversos substantius, acaba sent condicionat per el que diu el predicat. D'alguna manera, jo crec que als edificis els passa el mateix. Tot el que passa en un edifici, construcció, no sé què, no sé quants, tot serveix per definir exactament què és l'edifici. L'edifici entès com una unitat, que per dir d'alguna manera pots parlar de les parts que vulguis, però mai la suma de les parts forma l'edifici. Hi ha un salt qualitatiu que passa de la suma al conjunt. Els edificis tenen una propietat, evidentment, són d'algú. I aquesta propietat pot ser normalment una persona física o una persona jurídica. Això en el cas que es mantingui la propietat, no ho he dit bé. Als edificis la propietat pot ser de dues maneres, vertical o horitzontal. La vertical és coincident amb l'edifici. Si l'edifici es ven l'edifici. Tot edifici ha de tenir una capacitat de generar recursos per sobreexistir. És a dir, aquesta idea que tens l'edifici i ja no... No, els edificis han de generar recursos per fer front a totes les coses, siguin les de mera explotació o siguin les de manteniment. Per tant, el model de negoci, en el cas d'una propietat vertical, és el de lloguer, és a dir, pagar per usar. És més fàcil, amb una tinença vertical, preocupar-te pels valors de l'edifici a llarg termini, que no amb l'altra figura que ara us explicaré, que és l'horitzontal. Per tant, el modus de propietat vertical té, lògicament, assumit un rol que és l'edifici l'has de cuidar, perquè viu i l'has de cuidar. La propietat horitzontal el que fa és, fins i tot em vaig llegir la llei i és una mica sorprenent, perquè normalment s'acaba dient que el pis teu és el que tu hi vius, però en realitat no és així. El que tu tens és un espai que és d'ús exclusiu teu. I si aquest ús exclusiu, la superfície, es fa candidat a tenir un percentatge de la globalitat, llavors pots dir que és teu. Però en realitat el que és teu és un percentatge de l'edifici. Això, si ho penses una mica, és més raro que un gos blau, perquè tenir la propietat d'un 13,22%, bueno, en fi, és bastant estrambòtic. Però fixeu-vos que se t'adjudica un espai que tu l'uses tot sol, se t'adjudica aquest coeficient, la suma de tots els coeficients suma 10, i, a més, el que compra es subroga la part que li toca de la hipoteca que el promotor ha fet. De fet, la llei de promotor de divisió horitzontal el que fa és generar una figura que abans no existia, que és un promotor que estimula una cosa per vendre-la. El promotor què fa? Fa l'edifici, compra un solar, té una hipoteca que ràpidament el solar el té mig pagat, no hi posa gran cosa, fa el projecte, construeix i sap que la diferència que hi hagi entre allò que pugui cobrar, i com més millor, i la inversió que faci com menys millor, té més benefici. Si, a més, logra que un procés tingui un accelerador, doncs aquest accelerador fa que tot això vagi més fluid.
Esclar, això té un problema, que de tant en tant esclata la bombolla. I aquesta, per mi, és una de les tesis, alguna relació hi ha entre les bombolles i la forma de tinença. El promotor tendeix a desaparèixer i fixeu-vos que l'altre gran dubte que l'arquitectura té i que no som capaços de saber-la resoldre és la industrialització dels processos, no el prefabricat. Tenim moltes vegades, sobretot els arquitectes, a tendir a entendre que els processos, o sigui, la industrialització, és anar a la prefabricació. No, la prefabricació és un tema de fer un producte acabat, exacte i tal. La industrialització és fer concórrer totes les parts que participen allà i articular-les adequadament perquè la qualitat pugi, etc. És evident que la industrialització és més cara que la mà d'obra barata. Per tant, el promotor té molt pocs estímuls per acceptar la industrialització i en té bastants per acceptar la mà d'obra barata. Mà d'obra barata vol dir que la qualitat de l'edifici se'n ressenteix. Quan? Generalment la qualitat no se'n ressenteix immediatament, han de passar uns anys. Per tant, diguem-ne allò, una bona pintura, doncs mira, passa bou per bèstia grossa i anem tirant. L'altre aspecte que vull situar és la de la vida dels edificis. Aquesta és una pregunta que jo li he anat fent a bastanta gent. Per quan creus que un edifici està fet? Per quants anys creus que està fet? I jo pensava que potser la gent que he preguntat són molt d'una banda i m'han anat dient una xifra que concorda amb la que jo pensava. Jo pensava que em dirien 60 anys, 70. No, parlen de 150, 200 o 300 anys. I dius, home, però 300 anys com aguantarà l'edifici? No, li has de fer rehabilitacions. Però és que la rehabilitació no és un defecte de l'arquitectura, és una capacitat que té l'arquitectura d'agafar l'edifici, de tornar-lo a refer, ara veurem per quins temes més o menys, i tornar-lo, diguem-ne allò, a la casella de sortida en el joc de l'oca i tornes a començar. I aquest cicle quan va? Doncs el que sigui, s'ha situat a 200 o 300, tal. Però fixeu-vos que si situes aquest temps, te n'adones que estàs ja parlant de... Estàs parlant del valor de l'edifici, perquè si l'edifici se't desmanega, doncs el que passa és que la rehabilitació seran molt més intenses. Si l'edifici està més ben fet, doncs la rehabilitació segurament que allargarà més i per tant, diguem-ne, déu-n'hi-do l'important que és això. A veure, temes, diguem-ne, habituals per justificar una rehabilitació. Mira, el desacoblament funcional és el primer. O sigui, si passen 50 anys, no sé, la funció, no sé, la forma de viure una família i tal, segur que ha canviat i jo què sé. Per tant, hi ha un desacoblament que és lògic amb l'edat. Això va canviant. El desgast dels materials o el simple desgast. I tenim dos casos molt singulars, a part de molts altres, no? El cas de les instal·lacions, que és un producte absolutament modern, perquè les instal·lacions sí que és difícil pensar que tenim exemples de més de 50 anys, o 60, ja comença a ser difícil. Per tant, és una cosa molt recent, tenen una vida molt curta i, etc. I després hi ha l'altra part, la coberta dels edificis. És per on els edificis pateixen més, perquè les cobertes aguanten el sol, que és dur, aspre, i per tant és la part que més necessita una bona rehabilitació. Però fixeu-vos que la rehabilitació de la coberta té una dificultat si és propietat horitzontal. Una coberta, per arreglar-la bé, de debò, si no sé què, igual has de treure el personatge que viu, els personatges que viuen sota la coberta. Això, amb una propietat vertical, pot ser més o menys costós, però pots arribar-ho a fer. Fins i tot el pots buidar tot, el rehabilites tot, ho fas més no sé què, i després el tornes a col·locar. Quan és la
propietat horitzontal, això comença a grinyolar. Com també comença a grinyolar, que dius, bueno, quan la gent ha comprat el pis, bueno, doncs seran qui sigui. Però al cap de 40 anys, bueno, els propietaris ja no sé qui són. Seran els fills, seran 2, 3, no sé què, i això, si ho vas multiplicant i arribes als 100 anys, bueno, ja comences a tenir un diagrama bastant confós. Crec que tots tenim una mica l'experiència de veure com cadascú fa el que sigui en el seu pis. Diguem-ne, la llei, per exemple, diu que no es poden canviar les façanes. Això, la fusteria de les façanes, bueno, ja sabeu com va. Per tant, diguem-ne, realment aquella imatge que us deia al començament de l'edifici no queda gaire ben lligada. Fixeu-vos que la propietat horitzontal, dius, molt bé, sumes a tots els veïns, els tens allà. Bueno, i la junta de propietaris què fa? Tots els dies el propietari. No és el mateix, no és el mateix. Per tant, aquesta propietat, amb aquesta unió, que allà pot haver-hi el que li sembli malament el que s'està dient, el que no pugui pagar, el que, jo què sé, tots sabem com funcionen les comunitats de propietaris i, per tant, que no és un territori fàcil. I penso que aquest deterior que es va produint en els edificis de propietat horitzontal és bastant intens i es fan reparacions a mitges perquè costin menys i per tant, subsisteix l'error. No és un model, crec jo, bastant allò favorable a l'edifici. I finalment jo volia posar un altre aspecte sobre la taula i aquest és com molt més arquitectònic i quan dic arquitectònic més de la banda projectista, que és, ara estem més o menys tots sensibilitzats pels temes mediambientals i fins i tot quasi bé sembla que ho estiguem inventant. És a dir, allò de recollir aigua de pluja sembla que és una cosa que menys mal que algú se li ha acudit i ara recollim aigua de pluja i tal i no sé què. Això a la cultura mediterrània des del primer dia s'ha fet el de l'aigua i el que vulgueu. Què és quan jo dic Mediterrani? De què estic parlant? Quan estic parlant, jo penso que estic parlant d'una cosa que em sembla que és una constant en el Mediterrani, que és que no hi ha grans coses que siguin espectaculars. Tot és bastant humil, bastant senzill. Sabeu que Pere IV, bé cert que la poesia no deia el Mediterrani, sinó que deia el Vallès. Al Vallès 3 turons fan una serralada i 4 pins un bosc espès. Aquest és el bosc del Mediterrani, no té res a veure amb la selva negra dels alemanys. Però, en canvi, el Mediterrani, com que el medi és amable, però no ofereix grans coses. Les coses te les has hagut de treballar molt. I sempre hi ha hagut un treball rigorós per aconseguir, per exemple, penseu en les lleixes per plantar ceps, les hores que hi ha allà, per aconseguir tenir petites superfícies per plantar pins, per plantar ceps i poder tenir raïm. És una cultura que d'aquella cosa que és incòmoda, ingrata o que no dona elements positius, a través d'un treball molt intens li dones la volta. Això és el que passava o passa amb els pescadors quan arriben del mar, venen tot el peix i quan hi ha una part del peix que ja no el poden vendre, doncs l'agafen, se'n van a la cantonada, fan l'arròs a banda i apa, a veure què és. Tots sabem que un arròs és menjar de pobre, però en canvi al Mediterrani d'això en sap fer una virtut. Valgui això com una metàfora genèrica, no? I si això ho mirem en els edificis, jo crec que també té molta importància. Nosaltres tenim sol, però estem en una àrea que tenim sol, és cert, més intens a l'estiu i no prou intens a l'hivern, de manera que tenim un clima bipolar. Això fa més difícil la manera de tractar les coses perquè has d'anar fent eslàlom d'una situació a l'altra situació.
Això als alemanys no els hi passa, estan sempre que tenen fred o molt fred o una animalada de fred. I a baix, si te'n vas a Marrakech, el mateix, tenen calor, molta calor o es fregeixen totalment. Tot i que és més radical, però deixa'm dir que tenen un avantatge que estan sempre en la mateixa direcció. Al Mediterrani no. I al Mediterrani estem obligats a aprofitar-ho tot. I la primera cosa que van fer ja els primers homes sedentaris d'Anatòlia és que com que tenim sol, doncs hem d'escalfar pedres o hem d'escalfar coses, perquè el sol és una energia. I després aquesta energia l'hem de fer servir. I ara no em posaré a fer exemples o a comentar, però com aquesta calor la pots aprofitar per escalfar aire, fer-lo córrer, etc., que és el que el Mediterrani ha sapigut sempre fer. Per tant, la inèrcia tèrmica és un tema absolutament cabdal i ho ha sigut sempre en el Mediterrani, fins que ha arribat més o menys al 1950-60, que jo això ho recordo, perquè us he dit que jo vaig acabar la carrera als 70 i recordo que Espanya es vivia amb un complex d'inferioritat de país subdesenvolupat. Com que venien els americans i portaven, i això s'ha de dir, portaven llet en pols, perquè hi havia qui no podia beure llet. És veritat que en aquest sentit estàvem molt subdesenvolupats, però no, el país no ho era. I què hem fet? Doncs avergonyir-nos del que fèiem. Quan jo estava a l'escola només es feien terrats a la catalana, és a dir, confinant aire i utilitzant l'aire com a aïllament tèrmic. Ara no explicaré les virtuts, altres virtuts que té això. Evidentment, davant de la tela asfàltica, amb 10 anys de garantia, i el Port Expand, que era el començament, després ha millorat una mica i tal, no sé què, bueno, perdona, ara què fan els alemanys, tu, no fem bromes i tal, i no sé què. I l'inèrcia tèrmica, no, ni somiar-hi. Aquí, aïllament. Penseu que l'aïllament, jo només he conegut, bueno, els que som grans d'aquí només hem conegut una persona que anava amb abric a l'hivern i abric a l'estiu, amb barret i amb paraigües, que era el Pere Gimferrer, que ara ja no hi va. Però el normal és que quan arribes a l'estiu et treus l'abric. Alguna cosa hi ha que estem fent malament de pensar només en l'aïllament. També estem assistint a una pressió d'on sigui per fer els edificis estrets. I es diu la ventilació creuada, que també és una falta de coneixement de debò, perquè la ventilació creuada és quan és creuada amb dalt i baix per provocar una convecció. Però creuada, en el lèxic dels arquitectes, és que hi ha una finestra aquí i una finestra aquí. Si això hi ha vent, és veritat, ventila. Si hi ha un vent que aquí provoca una pressió i aquí una depressió, també. Però si no hi ha vent, aquí l'aire es queda absolutament estancat. Però, en canvi, el que sí que hi ha és que l'aire calent puja. I dius, i què fas? Doncs pots fer xemeneies tèrmiques i pots fer cel oberts. I llavors, només us dic, podem anar a la Casa Batlló, parlem una estona. La Casa Batlló té 28 metres de profunditat. I té un cel obert i tal, i no sé què. Per tant, la inèrcia, el coeficient de forma, que és una regla molt tonta, però jo dic, quanta menys superfície tinguis i més volum, doncs menys transferències tindràs, en un sentit o en l'altre. Els espais de transició, que són aquests espais típics del Mediterrani per poder regular aquestes situacions d'hivern, d'estiu, etc. No m'extem més, perquè si no, no farem el que em sembla que és més interessant, que és ara, que pràcticament ja dono per acabada la introducció, l'he abreujat respecte a la ponència, i sí que m'agradaria només deixar apuntat, abans de començar a parlar, que la hipoteca, que sí que la divideix magníficament bé la llei de divisió horitzontal, cosa que l'edifici, si us hi fixeu, defineix, sempre una escriptura diu, limita amb no sé qui, i hi ha una paret. I dius, la paret aquesta què és? No, la paret és només el límit, no és teva, perquè aquesta paret per l'altra és una altra. És a dir, la llei de divisió horitzontal no treballa amb el fet constructiu, treballa amb el fet d'uns espais que hi ha buits, etc. Però el que sí que fa és dividir la hipoteca i la reparteix, amb la qual cosa el comprador es converteix en el financer.
O dit d'una altra manera, l'habitatge acaba sent un producte financer. I això crec que també potser és interessant de tenir-ho en compte perquè estem veient ofertes de posar diners per... etc. És a dir, és un producte que s'encaixa molt en aquesta economia que us deia abans, que és una economia molt més financera que una economia real. I dit això, no vull seguir més amb la dissertació, i pensàvem que amb els tres que hem parlat una mica d'alguns aspectes que podríem considerar interessants, perquè jo això que plantejo aquí no plantejo cap solució, perquè de solucions aquest tema no en té, sinó més aviat un tema de reflexions i deixar-les aquí sobre. És bo que hi hagi tan pocs edificis en propietat vertical, que en aquests moments sembla que l'àrea metropolitana té un 18% que són de propietat vertical. Els altres estan dividits. És bona aquesta relació? No és bona? I amb això, no sé, potser et dono pas a tu amb aquest tema de la propietat, de la tinença de la propietat i les formes de propietat. Molt bé, doncs bon dia. Com deia l'Antoni, estem en família, som amics i fins i tot, no d'aquest tema tan suggerent i tan específic que ens planteja, però de temes molt connectats hem parlat moltes vegades. També volia agrair al Lluís i al Degà perquè feia molts anys, diguem-ne, que no pujava a aquesta tribuna i la veritat és que és un plaer sempre poder aportar i poder participar. Quan l'Antoni em parla d'aquesta qüestió i sotmet i provoca parlar, jo crec que és un tema... A mi em va cridar l'atenció de seguida, perquè la seva reflexió que anava al voltant de la qualitat dels edificis, del manteniment dels edificis, diguem-ne, de com fer la ciutat, diguem-ne, com fer que la ciutat duri més i duri millor i aguanti millor, és a dir, donant per descomptat que tots considerem la ciutat com una cosa viva en la qual van passant la gent, etc., no és indiferent tractar-la bé. Cal tractar bé a la ciutat, però no només cal tractar bé l'espai públic, que això ja ho sabem, i cal reposar-lo cada cert temps i cal invertir, sinó que cal tractar bé l'espai privat i cal tractar bé els edificis, etc., perquè la cosa funcioni i s'aguanti. Aleshores, des d'aquest punt de vista, més o menys tots hem vist el que han fet les institucions i els que hem impulsat, les persones que hem estat durant un temps en aquesta institució, la rehabilitació, la consideració, diguem-ne, del tractament del teixit existent perquè duri més, etc. Des del punt de vista mediambiental, des del punt de vista energètic, però no només això, és a dir, ha arribat el gas, va arribar el gas fa molt de temps i això significa, va arribar el cable i ho hem vist tots, és a dir, cada tecnologia nova que arriba s'implanta en els edificis i això significa entrar a l'edifici una altra vegada, una intromissió a l'edifici, des d'aquest punt de vista. Però l'Antoni venia a plantejar una qüestió que jo, que m'he bellugat durant molts anys en aquest món, la veritat és que no conec que s'hagi fet una reflexió al respecte. I és si el règim de tenença és indiferent per la ciutat. És a dir, si a la ciutat, si a l'administració que la representa i al conjunt de ciutadans ens és indiferent que sigui en propietat vertical o en propietat horitzontal, parlant curt i ras. Sabem perfectament el que és una cosa i el que és una altra, sabem perfectament el que significa una cosa i el que és una altra, coneixem perfectament la regulació d'una situació i d'una altra, no es tracta tant de criticar una o l'altra, sinó simplement dir, escolta, ens és igual? O sigui, el moviment, diguem-ne, tan radical que s'està produint en la línia de horitzontalitzar moltíssima propietat vertical que hi havia a Barcelona, és un moviment que el tenim detectat, el tenim analitzat i el tenim valorat o no? O és un fenomen que ens està passant com si fos una cosa normal, no? Perquè, clar, estem seguint el canvi climàtic molt important, que és una cosa que en no sé quantos anys subirà un grado, lo qual serà un desastre perquè canviarà no sé què. Hosti, però sobre això, diguem-ne, que estem tots bastant tocats, diguem-ne, perquè a poca sensibilitat que tinguis ja te n'adones de que aquest tema va de lo que va. Per contra, aquest altre moviment telúric
que està havent-hi i que està passant, ens és indiferent o no ens és indiferent, no? Aquest és l'arrel d'un debat que podria durar molt de temps i que òbviament no s'acaba aquí, però tant de bo comencés aquí. O sigui, tant de bo, diguem-ne, com ens ha anunciat el degà, el Lluís, aquestes imatges i el material, tant de bo comenci aquí aquesta qüestió. De fet, quan hem parlat amb l'Antoni, fa mesos ja, jo li he dit, hòstia, vés a parlar ràpidament amb els tios de l'Ajuntament, no? Evidentment, després, en el debat, ens explicarà el resultat d'aquests intents seus de traslladar, diguem-ne, una certa, dir, escolta, una pampalluga, que no és lo mismo, no? Sobre aquesta qüestió. Jo la veritat és que pensant bastant sobre el tema, estic bastant convençut que no és lo mismo. No ens és indiferent. Que hi hagi o que no n'hi hagi un percentatge important de propietat immobiliària en règim de propietat vertical. Hi ha determinats productes immobiliaris que no requereixen aquest debat, perquè en el món de les oficines no existeix aquest tema, és a dir, és un món, el de les oficines, que òbviament funciona més en propietat vertical perquè és un producte econòmic consolidat i a més busca allotjar activitat econòmica que per definició entra i surt, i va i ve, perquè li va millor o perquè li va pitjor, però diguem-ne, hi ha una sèrie de grups que sí que tenen propietat corporativa, però d'altres, escolta, estan i estaran i tenen contractes a relativament llarg termini, però en fi, o fins i tot altres que tenien en propietat i s'ho han venut i es queden de llogaters, o sigui que això, el món de l'oficina no ens ha de preocupar gaire. I d'altra banda, despatxos professionals com el meu, que som 12 advocats i que són uns 400 metres quadrats, home, trobem encaix a la ciutat, no necessitem un edifici i no tenim problemes. Jo crec que tothom acaba trobant una solució perquè és el gra petit que es va col·locant, podríem dir, no? Però el món de l'habitatge és completament diferent. El món de l'habitatge és, jo amb això, diguem-ne, no és que difereixi de l'Antoni, però sí que jo sempre he tingut clar que l'habitatge eren tres coses i d'aquí ve la complexitat del món de l'habitatge. Aprofito, meto la cunya i després torno a lo de la tinença. Jo sempre he pensat que l'habitatge eren tres coses completament diferents. És un dret, no m'estendré, és un producte financer, i no per l'inversor, sinó per la meva sogra, que era una dona molt humil, i que quan podia pagava l'entrada d'un pis i amb el lloguer pagava la hipoteca, és a dir, és un mecanisme d'estalvi extraordinari pel ciutadà de a peu, és a dir, pel ciutadà al qual volem ajudar i volem protegir. Durant molt de temps ha sigut la seva guardiola històrica, diguem-ne, i en tercer lloc és un element fonamental per fer ciutat, o sigui, és teixit, és una peça bàsica. Quan fèiem planejament i decidíem que fèiem habitatge, bàsicament el fèiem perquè allà tocava habitatge, és a dir, perquè volíem que visqués gent, que hi hagués vida, perquè darrere venien els col·legis, perquè significava construir, assegurar-te, tu si en una part de la ciutat planifiques habitatge, significa que aquella part de la ciutat funcionarà. Perquè funcioni bé, a més has de posar transport, a més has de posar equipaments, però funcionarà. Si tu en un lloc planifiques un polígon industrial, ni Déu nostre senyor t'assegura que això funcioni. És a dir, i de fet veiem moltíssims polígons abandonats, no? I si fas un edifici d'oficina tampoc tens assegurat que funcioni, perquè depèn si trobes un client adequat i si el client considera que la zona li convé. Però el món de l'habitatge no. El món de l'habitatge fa funcionar la ciutat, per tant. Aleshores, clar, diguem-ne, tornant al punt, jo crec que efectivament no és indiferent. No és indiferent des del meu punt de vista, per dues raons importantíssimes, podríem dir nuclears, troncals. Una és per la que l'Antoni abandera, que és el dir l'habitatge en propietat vertical, l'edifici en propietat vertical, té més possibilitats de conservar-se millor i d'aguantar millor, perquè hi ha un propietari únic que vetlla per ell i vetlla pel conjunt, diguem-ne, d'aquest edifici, d'aquest element, i per tant, com que hi ha un que vetlla per ell i a més és la seva font d'ingressos, el cuida de la mateixa manera que portes el cotxe a revisió, si és un cotxe teu. I si el tens en leasing, doncs no, perquè el leasing no t'interessarà o el que sigui. O si és de lloguer, no, tampoc, perquè no.
L'altra raó per la qual jo crec que no li és indiferent el règim de propietat vertical és perquè el règim de propietat vertical t'assegura que aquest edifici juga un paper en el mercat immobiliari cobrint una demanda, que és el lloguer. És a dir, significa que hi ha un estoc d'habitatges a disposició de població i de ciutadans que per la raó que sigui no poden, no volen, no s'estimen, el que sigui, entrar en règim de propietat. I per tant, com ha passat tota la vida a Barcelona, hi ha una part de lloguer molt important. Tots tenim tietes, diguem-ne, i tiets que han estat de lloguer tota la vida. I no és perquè no tinguin diners ni tinguin recursos, sinó que simplement perquè han estat de lloguer tota la vida. Molt bé. Per tant, aquests dos elements em fan pensar, i molts altres, però aquests dos de manera troncal, que, home, no hauria de passar-nos desapercebut un moviment tan profund com és la pèrdua paulatina. Tant de bo tinguéssim aquí una transparència que expliqués quina evolució hi ha hagut en els últims 10 anys, però no les tenim, ni nosaltres ni crec que ningú. Bueno, no és difícil de tenir, però ningú la fa. Ningú la fa. De fet, jo al Toni li he proposat que parli amb 2 persones de l'Ajuntament, 2 persones no, 2 negociats. Un el polític, que ja ens explicarà ell perquè no vull parlar, i l'altre, diguem-ne, l'estadístic. Tampoc se'n va sortir. Mira que era fàcil demanar a la persona que porta l'estadística de l'Ajuntament, que no és un professional com la copa d'un pino, i que té, i escolta, deixa'm accedir a la base de dades de los IBIs, diguem-ne, en base a l'IBI, veure quina ha sigut l'evolució de les propietats verticals a les propietats horitzontals en els últims 10 o 15 anys. Bueno, no sé, el Joan Ràfols ens ho dirà després si existeix o no, però el tio no li ha fet, no tenemos esta dato, no ho hem fabricat. És allò que deia el botiguer, no, això no ens ho demanen, no, això no ho tenim. Abans ens ho demanaven molt, però ara no ens ho demanen, això ja no ho portem. Bueno, aquest ni tan sols ens ho havien demanat. No? Però, ostres, és molt important, perquè això significa. A partir d'aquí, una vegada que tu decideixes que això és important, una vegada que consideres que compleix una funció social, entenem per social no el sentit que se li dona a lo social ara, sinó interessant per la societat, és a dir, pel conjunt, a partir d'aquí entra tot el instrumental que té l'administració per facilitar que això pugui ser. És a dir, l'administració quan considera que a l'interès general li interessa una cosa, té instruments per fer-ho. Si utilitza instruments bons, se'n surt. Si utilitza instruments dolents, no només no se'n surt, sinó que trenca l'instrument i genera mala llet perquè s'ha equivocat amb l'instrument. Jo només dic una cosa, diguem-ne, jo crec que la condició... Perdó, una prèvia, és a dir, això que... Tots sabem el que és la propietat vertical i la propietat horitzontal, però recordem brevíssimament que s'accedeix a la propietat horitzontal a través d'una declaració. O sigui, és el propietari de l'edifici de nova construcció o l'edifici històric que va al notari i fa una declaració d'obra nova. I diu, senyor notari, prengui nota, jo tinc aquest edifici i he decidit dividir aquest edifici, que és una única finca registral, en totes aquestes unitats registrals diferenciades. Pam, pam, pam. I de 1 pasamos a 17, que són estas d'aquí. I el notari aixeca un acte notarial d'això i amb això, més la llicència municipal de vegades, o sense la llicència quan no cal, i aquest acte notarial va al registre de la propietat. I el registrador de la propietat, que és un tio que fa el que se li diu, agafa la fulla original on estava aquest edifici, xas, la tanca i obre 17 fulles en el registre diferents. Tot això sembla... Però insisteixo en que hi ha una declaració d'obra nova. Molt bé. Doncs, tornant al meu discurs, jo crec que forma part de les condicions que l'urbanisme, que el planejament urbanístic pot establir el fet de la indivisibilitat d'un predi. Tu podries, en el planejament, diu que les edificacions que resultin
queda prohibida la seva divisió en propietat horitzontal. Ho podries fer, ho hem fet sovint, diguem, no sovint, però ho hem fet. Vull dir que no és un problema estricte i rabiós de Codi Civil. No cal modificar la llei, simplement cal que el pla prevegi aquesta circumstància. Què significa? Home, estàs complicant extraordinàriament la promoció des del punt de vista econòmic. Perquè el tio que ha de fer aquell edifici està calculant i està fent una inversió esperant un preu de venda, o sigui, tot el business case, tot el business plan, tot el pla de negoci associat, l'estàs complicant, perquè estàs obligant-li a actuar com un patrimonialista, no com un promotor urbanístic normal. Però bueno, de la mateixa manera que si tu planeges fer oficines, l'estàs obligant a fer oficines, o l'estàs prohibint fer d'altres coses. Vull dir que és una qüestió que una vegada detectat que realment ens interessa molt la propietat, si és que ens interessa molt, jo no soc ningú per dir-ho, la propietat vertical, traca, obre la caixa, mira aviam on trobem les eines perquè això sigui possible des d'aquest punt de vista. I no passa nada, simplement entres en un discurs i ho has de fer bé. Ho has de fer bé perquè jo mateix i els meus col·legues advocats no puguin impugnar aquell planejament i guanyar els tribunals. O sigui, has de fer-ho bé. Ho dic perquè si ho fas malament, doncs aleshores, com decimos en Huesca, haces un pan com unas hostias. O sigui, no, molt bé. Que és el que a vegades passa, no? És a dir, aleshores, diguem-ne, aquesta és la part de la qüestió. Per acabar aquesta aproximació, o a resultes de lo que parlem després, diguem-ne, efectivament, hi ha una llei recent, que és la llei 19/2015 de 29 de juliol, per la qual s'incorpora el règim de propietat temporal i el règim de propietat compartida al Codi Civil català. Aquestes són fórmules de tinença diferents de les habituals, que es fan exercint una competència que té el Parlament de Catalunya de regular el Codi Civil i que es fa, diguem-ne, declaradament, dic declaradament perquè ho diu expressament la llei, diu la introducció d'aquestes modalitats de domini obeeix principalment al propòsit d'aportar solucions al problema de l'accés a la propietat de l'habitatge, tot flexibilitzant les vies d'adquisició, oferint fórmules que permetin abaratir o minorar els costos econòmics i respectant la naturalesa jurídica del dret de propietat de conformitat amb la tradició jurídica pròpia. És a dir, el Codi Civil català sí que preveu maneres d'accedir-hi i ho fa a través d'un mecanisme que jo sàpiga no s'ha estès, això és del 15, clar, és una mica aviat, però no ha tingut una virtualitat clara perquè la gent està molt habituada a l'altre, però perquè us feu una idea, significa, tenim dues figures, tenim una figura molt clara, que és el propietari és, com deien els romans deien, assignaven al dret de propietat el dret de útere et abutere, que és usar y abusar del bien. Si eres dueño puedes hacer lo que quieras, hasta destruirlo, digamos, ¿no? Això ara ja no és així, diguem-ne, però en qualsevol cas és un dret molt potent, molt fort, i aquest dret genera d'altres. El lloguer, l'arrendament, li deixes a un altre. L'arrendament és el més important, podríem dir, no? Però si tu a un tio li vols vendre a termini, doncs li havies de vendre el 100% de la propietat i tu et quedaves amb el deute i per tant li anaves executant el deute. Bé, el que pretén aquesta llei és crear més supòsits de drets de propietat i per tant crear dos, bàsicament. Un és el temporal i és que jo sóc l'amo d'aquesta ampolla però durant 10 anys o durant 20 anys li venc l'ampolla a l'Antoni. Però quan acabin els 20 anys torna a ser meva, sense necessitat que me la torni a vendre ell, sinó que és una venda durante un plazo. És un lloguer molt reforçat per qui rep això.
òbviament em pagarà més que si em pagués un lloguer, perquè jo he perdut molts drets fent-li aquesta venda. I l'altra és la venda, esta és la temporal, i l'altra és la copropietat, la venda, diguem-ne, la propietat compartida. La propietat compartida és una propietat compartida, diguem-ne, de dos, en la qual uno es el propietario material y el otro el formal, digamos, uno es el que té l'ús i l'altre el que té la propietat, podríem dir, és una manera de l'usdefruit, diguem-ne, però en el qual tots dos són propietaris i que té una característica i és la de la indivisibilitat. És a dir, si en aquest moment dos germans hereden el pis del seu pare i són copropietaris d'un pis, la llei els hi dona a qualsevol dels dos el dret a exigir la divisió. I si no és possible la divisió, la venda de la cosa i el repartiment dels diners. És a dir, ningú està obligat a romandre en copropietat amb un altre. És a dir, si jo heredo amb el meu germà, per anar al cas més fàcil, i no volem compartir res perquè estem barallats des de fa anys, doncs escolta, la llei ens empara per separar-nos. Si el bé és divisible, el dividirem. Si el bé no és divisible, com és un pis a l'Eixample, doncs aleshores qualsevol dels dos té dret a vendre aquell pis i a quedar-se amb la meitat dels diners. Bé, això per acabar, aquesta llei resol aquest tema, és a dir, flexibilitza aquestes figures i les da. Què significa això? Per lo que estem parlant de cara a la tesis de l'Antoni, que tots hem vingut aquí a comentar. No res, perquè no altera el tema de l'horitzontal i la vertical, però sí que indica, diguem-ne, que apareixen noves maneres de ser propietat. És a dir, potser si resultés que la propietat en aquest moment, algú que fos propietari vertical i volgués de totes fer la divisió horitzontal, diguéssim, bueno, sí, però resulta que obligatòriament s'ha de mantenir unificat el sòl, la propietat del sòl. Per tant, hi ha un que ha d'haver-hi un propietari del 100% del sòl i la resta de propietaris tindran cadascú la propietat del seu d'allò, però no de la part proporcional del sòl. Per tant, estaríem, diguem-ne, reivindicant una propietat unificada d'un element comú, que és el que t'asseguraria el que tu vols, que és que hi hagi algú que es faci càrrec i que es responsabilitzi. Què vols dir? Que seria com un lloguer? No, seria com un dret de superfície. Bueno, el que passa que el dret de superfície sí que és una de les figures que es pretén compensar amb la propietat temporal, substituir. És a dir, el dret de superfície és un dret real sobre una propietat i el que vol la llei per facilitar les coses és que els dos siguin propietaris. En el dret de superfície, el superficiari, que és el que està dalt, és el que ha comprat el pis en dret de superfície, no és propietari, és superficiari. D'acord amb la nova llei, seria propietari durant el temps que durés el dret de superfície, l'actual dret de superfície. Bueno, no se trata aquí de hacer disquisiciones, vull dir, perquè el que volem és iniciar un debat, no tancar-lo, no? Bueno, y hasta aquí puedo leer, esto es lo que yo penso, yo crec que sí, que efectivament és un tema que paga la pena, paga la pena posar-li una llum i que comenci a caminar. Jo en aquest sentit, Robert, penso que a mi realment el que em preocupa molt és aquesta cosa de la qualitat de l'edifici. Tinc la intuïció, i jo crec que és bastant cert. Perdó, parla al micro, si no. Tinc que al fil d'aquest tema, a mi em sembla que hi ha un aspecte que és la qualitat de l'edifici. Jo veig que la rabiositat que té els mecanismes aquests de produir arquitectura propietat dividit i tal, i els comercials i tot això, i que al final totes les pressions van cap a reduir el cost. Al fil d'això crec que val la pena també fer un recordatori que no és el mateix el preu que el valor. I això va una mica en aquesta direcció. És a dir, nosaltres sabem que aquest pis val tant. Curiosament, sabem el pis. Ningú ha fet aquest edifici val tant, que és una suma, però no la fa ningú.
el que vol dir que jo crec que l'edifici va molt desassistit. Però el tema anava que quan estàs amb això, amb aquesta diferència per aconseguir un profit més elevat, el qui al final paga el pato és sempre l'edifici, això ho sabem. Quan dirigim una obra sabem que amb les batalles el qui més pateix és l'edifici perquè s'ho emporta i s'hi queda. Per tant, m'agradaria que una mica, si poguessis fer alguna cosa en aquest sentit, de dir, si volem elogiar l'edifici i la qualitat de l'edifici i, per tant, el valor de l'edifici, com va una mica en aquest tema? I si creus que has d'anar cap a una altra banda, vas cap a una altra banda. No, anirem a una altra banda, però pot ser primer, ja que has tret aquest tema, parlem d'aquest. Qui dona valor a l'edifici? Ara tornaria una mica a aquest títol. Jo crec que la propietat vertical, per mi, dona moltes més garanties que l'edifici tindrà qualitat. Crec, Per què? Perquè hi ha un interès a molt més llarg plaç, hi ha un interès que no té potser el que construeix per fer venda i propietat horitzontal. Una mica això seria com una resposta immediata. Crec que quan hem d'intervenir en un edifici perquè té problemes, jo la primera pregunta que faig sempre és, aviam, el que em crida, que acostuma a ser un que viu al tercer segona, per exemple. Vostè és llogater o és propietari? No, jo soc llogater. Segona pregunta, és llogater d'un que té propietat horitzontal o que té propietat vertical? Perquè, segons la resposta, has d'anar en una direcció o en una altra. Si l'edifici té problemes de qualitat localitzats en determinats estrats, en determinats pisos o en certes zones, hem de pensar que en règim horitzontal, quan una persona té un problema a casa seva, imaginem que li vibra molt el sostre, el terra, que quan camina vibra i està assustat i pensa que té les bigues en mal estat. Llavors li dius, val, vostè té un problema local i vostè té que reforçar el forjat. Immediatament ell pensa reforçar el forjat, què vol dir? Reforçar el seu sostre, però s'adona compte al cap de poc rato que ell està reforçant per crear un bé al veí de sobre, no a ell. Doncs ell es gastarà els diners i qui se'n beneficiarà serà el veí de dalt. Llavors ell pot pensar, com el problema jo el tinc a baix, me'n vaig a parlar amb el veí de baix i ho fem conjuntament, però el veí de baix, que no és tonto, dirà, sí, però jo em gastaré també diners i qui no reforçarà serà el de sota. És pràcticament impossible sortir-se'n d'aquest bucle que dius què està passant, no? Que si tu has d'intervenir en una estructura que se'n beneficiarà el de dalt, no fa res. Si és propietat vertical, la cosa canvia molt, perquè si és propietat vertical i detectes que un forjat està en mal estat i suposes que els restants també n'estan, doncs immediatament la propietat vertical farà el que sigui per fer una intervenció global i per tant l'edifici se'n beneficiarà molt i l'edifici allargarà la seva vida, millorarà molt la seva qualitat i per tant jo crec que la resposta immediata era aquesta. Em sembla, a més, amb això coincidim perquè n'hem parlat molts cops. El que passa que a mi hi ha temes que també al voltant d'això, i potser m'aparto una mica de la pregunta concreta, que és aquesta cosa que s'ha creat arrel de l'aparició dels edificis amb estructura de pilars reticulars o lloses, que estem parlant dels anys 60, 70. Què ha permès això? Ha permès que un propietari, una persona, un llogater o un propietari d'un habitatge en propietat horitzontal pugui tranquil·lament modificar la distribució de casa seva, canviar del tot com és el seu habitatge. I això, vulguis o no, el boca-orella funciona i aquell pobre que té una casa amb parets mestres també vol fer el mateix. I pensa, si aquell ho fa, perquè jo no ho puc fer? I automàticament apareix aquella moda terrible de fer apeuaments a les parets mestres. Quan et ve algú que vol fer un apeuament, i això és molt habitual perquè cada cop n'hi ha més, et trobes amb el dilema de tornar-li a fer la pregunta. Vostè pertany a una propietat vertical? Perquè si és una propietat vertical i el propietari ja està d'acord, ho farem. Però si és una propietat horitzontal,
El que vostè millora, en aquest cas, empitjora els de dalt, perquè tenen menys seguretat, i els de baix. Vull dir, vostè aconsegueix un guany, els altres una pèrdua. Quan fem al revés, que jo reforço el sostre perquè està malament, el que té el guany són els altres. Llavors, des d'aquest punt de vista, a mi em preocupa molt això, perquè cada cop, per exemple, a l'Eixample de Barcelona, cada cop més, i només cal el mes d'agost donar-se una volteta, per ahí veurem camionetes d'obra que pugen material i quasi sempre és que estan fent apeguaments o estintolaments, com ho vulgueu dir. Un apeguament amb una paret mestra és una degradació de l'edifici, que pot ser molt greu, però si no és molt greu és bastant greu. El que no deixa insensible un edifici fer-li un forat de 3 metres on hi havia una paret contínua. Llavors, què ha passat? Això s'ha fet clandestinament, el parc de qualitat dels edificis que tenim a Barcelona, sigui el règim que sigui aquí, però si és de propietat vertical, això ho protegeix bastant. Doncs bé, hem estat danyant moltíssim els nostres edificis i m'agrada que t'agrada molt parlar de l'edifici com el subjecte, ho has dit. Si els nostres subjectes, els edificis, es van degradant, malament, perquè pot ser un problema de 10 anys, de 20, de 40 o de 60, però al final tindrem un parc d'edificis a l'Eixample en concret que seran lamentables. Estaran en una situació que ara ens passa quan ens ve algú de propietat vertical que diu faci'm un estudi de l'edifici. Tot i ser propietat vertical, a la que comences a baixar càrregues i a dividir-ho per l'àrea de la paret, tens tensions de 50-60 quilos per centímetre quadrat que el totxo no aguanta ni pel forro, que estan treballant els premarcs de les finestres, que gràcies a Déu no hi ha mai les sobrecàrregues que hi haurien d'haver, però el parc està degradat. Jo penso en salvaríem molt pocs d'edificis amb parets mestres de la tipologia habitual de l'Eixample si féssim un estudi rigorós. Les ITES és un engany a bobos, perquè el que fa una ITA és donar 4 criteris bàsics d'un edifici, però no fan mai un estudi rigorós. I aquí sí que m'agradaria que algun dia l'administració s'hi posés en sèrio amb les ITES. Fer una ITA d'un edifici que, si l'analitzes bé, et pot portar un mes de feina i arribes a unes conclusions bastant dramàtiques normalment i que costaria uns honoraris, per dir alguna cosa, de 10.000 euros per lo baix, que es fan ITES per 300 euros. Si és que no entenc què poden dir. I si això és el garant de la qualitat dels edificis, és per escapar a córrer. Però això ara m'he anat per les branques, però crec que és veritat el que estic dient. Vull dir, valdria la pena, i les propietats verticals ho permeten, que un propietari et ve i et diu, escolta, analitza l'edifici. I tot i estar poc manipulat, posa els pèls de punta moltes vegades. I clar, per tant, pensar que la vida útil de l'edifici, com has dit tu, hauria de ser 200-250 anys, amb els edificis antics és molt difícil. Jo crec que estan aguantant com jabatos la majoria. Edificis amb estructura de pilars és més fàcil, i aquests sí que segurament allargaran molt. Hi havia, però, un tema que te l'he comentat abans, que aquí no s'encaixa molt bé, que són les cases en filera. Cases en filera que cada cop n'hi ha més i que cada cop comencen a sortir els problemes. I comencen a sortir problemes que quan es va començar a treballar amb aquest amb la tipologia de filera, ningú s'imaginava, que és que la gent pensa que té com una petita propietat vertical. I això no és així. La gent té una propietat horitzontal desenvolupada una al costat de l'altra. De tal manera que quan, allò típic, jo com que tinc el cel i la terra a casa meva, jo faig el que em doni la gana, això és dramàtic. Perquè què fan el primer? Per exemple, amb un forjat volen canviar una escala que està orientada així, la volen orientar així, fan un gran forat al sostre, pensant-se que com és casa seva no passarà res, i en realitat estan afectant el veí, perquè si tenia l'estructura en continuïtat, fer un gran forat és fer-li dany al veí, provocar-li esquerdes i patologies i algun col·lapse fins i tot, a costa de beneficiar-se un que és el propietari horitzontal d'algo que és molt difícil d'entendre. Jo crec que aquesta figura, no sé, potser tu ho sabreu millor,
com es veu legalment, perquè si un senyor vol fer obres a casa seva i tocar l'estructura i fer fonaments, i aquí fa un soterrani amb una propietat horitzontal com aquesta, li fa un soterrani, amb el qual altera moltes coses. Clar, estem en una situació que els problemes ja han començat, perquè cada cop més sovint ens ve algú que diu, ostres, el veí ha fet obres i m'ha repercutit a mi. Ja no és ha repercutit, he tret un envà i ha repercutit als 3 pisos de dalt. No, no, és que el veí ha fet no sé què i jo tinc esquerdes. I per tant, és aquest règim a mig camí de no se sap massa de què, però que legalment crec entendre que és propietat horitzontal, i és més dramàtic fins i tot perquè un que té un pis a sobre de l'altre, com a mínim pensa, si jo feia això, els veïns de dalt se'n poden ressentir, es poden queixar, em poden demandar i em poden obligar a pagar tots els danys que he creat. Això amb l'altre règim no és tan fàcil. Jo no sé si us hi heu trobat, els que esteu aquí, amb aquest tipus de problemes de veïnatge quan la propietat és horitzontal. Escolta, jo ara potser faria una cosa amb aquella conversa que hem tingut. Si el promotor de pisos horitzontals, de divisió horitzontal, realment existeixen i existiran, i potser tampoc es tracta de dir que no. Una altra cosa és les proporcions entre uns i els altres. Però a vegades penso que ja sé que el promotor només promou, i en realitat qui financia és el que compra. I a vegades, si un fa els números, jo crec que els promotors, a no ser que s'enganxin amb la bombolla, perquè jo crec que això és molt... O sigui, a mi, quan veig que del 60 al 75, al 93, al 2007, més o menys són intervals de 15 o 20 anys, no arriben als 20 anys. I penses, i a més, ahir llegia no sé què, el totxo no sé què, els diaris. Jo crec que la quarta bombolla ja està en marxa. Ja està en marxa. Quan esclatarà? No ho sé. Però a mi em preocupa molt veure que amb 50 anys, 3 vegades, clar que el 93 va ser menys d'això, perquè com que ja s'havia acabat els arancels de l'entrada al mercat comú i el mur de Berlín havia caigut i per tant ja van entrar diners, doncs de seguida es va tapar. Però les dues, la del 75, i segurament que hi ha molt poca gent que l'hagi viscut, però va ser draconiana. Va desaparèixer tot el tèxtil, tot el metal·lúrgic, i les empreses constructores pràcticament van desaparèixer totes, o sigui, poca broma, el 75. Llavors, penses, el promotor, que pam, i desapareix. No valdria la pena pensar que el promotor, no sé com, i ho dic allò per el que deia el Robert, que si és en vertical, en principi hi ha més qualitat. No hi ha alguna manera que els promotors estiguin atrapats amb la vida, diguem-ne, compromesos amb la vida de l'edifici, almenys per un període, no sé quin. De totes maneres, faig la pregunta i no sé si... Que no té resposta. Que no deu tenir resposta. És una pregunta sense resposta. Però sí que és cert que, esclar, el promotor, vull dir, és un agent importantíssim en aquest procés, i com molt bé deia en Ramon, hi ha gent que ha fet servir, gent modesta, que ha fet servir l'habitatge per fer un estalvi que li pot servir quan sigui gran. Per tant, sense el promotor això no hagués existit mai, no? I no ha de ser tan diabòlic, perquè molts promotors, la majoria de promotors, el que volen és fer d'això un negoci i estar-hi. Per tant, no es tracta d'anar a rebentar, vaig a baixar al màxim el preu i vaig a pujar, vull dir, els costos de l'edifici, vaig a pujar al màxim i com que jo marxo ja s'espavilaran. No és tan així, jo crec, en general, no és tan així. Però sí que és cert que a vegades aquest plus que hi posaries si fos un edifici que et quedes tu no té sentit posar-li perquè el mercat ni te'l reconeix ni està disposat a pagar-lo. Per tant, a la teva pregunta, potser sí que arribarà un moment quan ens en donem compte del gran problemon que tenim a sobre la taula amb la divisió horitzontal, canvi la normativa i canvi el paper. I el promotor d'alguna manera passi a formar part, o perquè hi ha una part de l'edifici que obligatòriament se l'ha de quedar, aquesta divisió compartida que parlava en Ramon, doncs potser amb el promotor,
O bé, ara parlant amb això, me n'he recordat dels de la Casa por el Tejado, que el que fan és comprar un dret, o sigui, quan l'habitatge no ha esgotat tot el sostre, compren un dret en els propietaris, que molts d'ells, diguéssim, molts dels edificis, quasi tots són ja propietat horitzontal, els hi compren un dret de vol. I, per tant, quan tu a l'edifici no has esgotat tot el sostre, al comprar-te aquest dret de vol, què fa? Fa que els inquilins, que en general ja s'han convertit en gent vella, perquè han passat els anys i els que no s'han mort ja són grandets, sense un poder adquisitiu, això els hi permet que l'edifici generi uns recursos en bé de l'edifici, perquè el que es fa en aquests recursos és o posar ascensor si no n'hi ha, arreglar les instal·lacions, arreglar la façana, i moltes vegades, si encara el preu, diguéssim, de fer una planta o dos més, encara hi ha més preu, fins i tot pot acabar sent un ingrés, no? Per tant, això, a l'augmentar a vegades el sostre, que en el seu moment, en aquest cas de Barcelona, no s'ha augmentat, sinó que simplement quedava remanent. No s'havia executat. Bé, segurament quan es va fer es va executar, el que passa que després hi va haver l'augment de 2 plantes que molts no van executar i per tant tenien aquest dret, no? Vull dir que en un futur, quan tinguem el problema a sobre, no de l'Eixample, sinó d'altres zones, d'altre tipus de creixements de la ciutat, possiblement s'haurà de repensar amb aquest augment de sostre que generi uns recursos que permeti ajudar al propietari o als diferents propietaris a arreglar. I que això es pot arribar a convertir en una normativa que ja faci que el promotor ja no sigui aquell senyor que marxa. Ara ens hi estem 10 anys, perquè això és el que ens obliga la normativa, però que aquell senyor que marxa, sinó que d'alguna manera quedarà vinculat durant no sé quant de temps en això. O ell podrà traspassar aquest deure amb algú, però sempre i quan es generi un recurs, si no, això no té futur. Quedo aquí perquè s'ha fet molt temps. Jo, per acabar, perquè jo a vegades penso que si penses en termes llargs, i dius 2100, estaria bé que el 2100 el parc com a mínim estés més equilibrat entre un i l'altre, no? Això voldria dir que s'hauria de crear un parc d'edificis destinats al lloguer. Clar, això és molt fàcil dir-ho, però potser sí que hi ha alguna cosa que estic parlant de 74 anys. Potser la societat hauria de, en algun lloc, s'hauria de plantejar i dir, escolta, potser hauríem de començar, que quan arribi el 2100 diguin, hòstia, no és mal que vam pensar-hi, no? Però potser no estaria malament fer una espècie com de prèdica a favor de fer edificis amb la propietat vertical i que estigui ben tractada i que estic convençut que si està més equilibrat, per allò típic que les coses quan estan equilibrades hi ha menys exabruptes. Per tant, potser seria positiu i que això és un... En fi, ho dic i punto. No sé què més dir perquè això és bastant... Però seria bo. Penso jo que seria bo que passés, no? No sé si penseu que això és una somiada de coloms o que potser sí que s'ha de ser allò, com deies tu, Ramon, hauríem de valorar que els valors de l'arquitectura estan realment bastant lligats, jo crec, amb la propietat vertical. I que potser això també s'ha de manifestar, s'hauria de manifestar, que se sabés una miqueta més, no? I tal. No sé. Jo crec que els valors de l'arquitectura estan associats a la propietat. Diguem-ne, a partir d'aquí, a la propietat. Home, la propietat horitzontal apareix exclusivament per resoldre un problema econòmic. O sigui, no és un problema ni filosòfic, hi ha un moment en què els ciutadans tenen la capacitat econòmica i tenen la voluntat d'assolir la propietat d'allà on viuen. I, per tant, el tema de la propietat horitzontal no neix a la societat rural.
I en els pobles, diguem-ne, no hi ha cap problema, perquè tothom té casa seva, vull dir, no, és un problema inexistent, o sigui, el problema és un instrument econòmic. La propietat horitzontal és un instrument econòmic, com qualsevol altre, com el contrato de compraventa o com el que quieras. És a dir, en aquest moment, doncs no sé, però és a dir, hi ha contractes que són, en definitiva, sistemes de relacions econòmiques per la transferència de béns i serveis, modalitats de contractació, bueno, el contrato per internet, bueno, ja està, ¿no? Tu haces un contrato por internet, pues s'ha hagut de regular el contracte per internet, ¿no? Y el contrato por internet, pues ahora Amazon pues ha puesto en marcha una operación, etcétera, etcétera. O sea, des d'aquest punt de vista és el dret de propietat. És una manera de que una cosa que no podia accedir al registre de la propietat perquè no estava regulat, pues, a través d'aquesta llei es pot accedir al registre de la propietat amb unes conseqüències determinades. Per tant, jo crec que això no té més volta de fulla. Jo crec que el problema, diguem-ne, és els efectes que això està tenint 50 anys, veient-lo amb 50 anys diferents, i sobretot els efectes que això pot tenir una ciutat com Barcelona, que és ideal per analitzar el fenomen, perquè tenia una estructura de la propietat determinada i l'està perdent. I això, diguem-ne, és una cosa que està passant, ha passat acceleradament i està passant ara. Bueno, i ha passat i ningú no li hem donat valor. I parlo en primeríssima persona, vaja, és a dir, ningú ha considerat que això fos un tema realment important o realment rellevant, que no sé ni si ho és. Jo intueixo que sí, però bueno, m'agradaria que hi hagués un panel d'experts sobre realment si això és així o no, i a partir d'aquí, el que passa que aquest panel l'hauria de convocar algú que tingui capacitat per prendre decisions de com afavorir-ho o de com evitar-ho, que bàsicament és qui té les competències urbanístiques d'una banda i qui té les competències regulatòries d'una altra, i aquí les competències regulatòries és el Codi Civil. Per tant, és el legislador català qui té que fer-ho. Si ho aconsegueixes aconseguim, doncs traslladar, em poso també el Lluís en el ajo, digamos, traslladar aquesta inquietud, doncs perfecte, tindrem alguns debats superinteressants al voltant d'això i vés a saber si pot incorporar-se al debat urbanístic actual de la ciutat, que no només té aquest tema, té d'altres, no? Però aquest, bueno, i de fet, quan tu li has explicat al regidor d'habitatge, doncs no entès res i no t'ha fet ni cas. Ja està, doncs perquè deu considerar l'actual regidor que això no és important, punto. I jo, que he estat en el seu lloc, doncs també és una qüestió que hagués pensat, doncs no ho sé, potser sí que... Perquè tampoc jo sóc una persona diferent, però ara ho veus i dius, ostres, cuidadín, que aquí poden passar coses. Hi ha una altra qüestió que no hem comentat, clar, que és un fet que no hem comentat per la seva obvietat, i és la irreversibilitat. És a dir, clar, una vegada que tu tens vertical pots fer moltes coses. Quan ho has passat a horitzontal s'ha acabat el bròquil, Això serà horitzontal per tota la vida. Perquè fins i tot en la hipòtesi de que tornis a comprar-ho tot i vulguis, diguem-ne, fer una agrupació horitzontal, que jo sàpiga, la llei, el reglament hipotecari, bueno, pues porque la división horizontal no es una segregación de la finca matriz. Tú tienes una finca, ho hem fet tota la vida, això, no? Tu tens una finca i, en funció de que t'ho permeti la llei, perquè pot haver parcel·les, vas segregant. Segrega una parte y vas haciendo segregaciones. Idealment, tú lo que segregas lo puedes volver a agrupar. Tú vuelves a comprarlo todo y, bueno, te habrás gastado una pasta increíble en notarios y registradores, impuestos de transmissiones patrimonials, però bueno, ho podries fer. Convertir en propietat vertical una propietat que ha sigut declarada horitzontal, el Joan diu que no i té més experiència que jo crec que és impossible completament. Per tant, és irreversible. I clar, les coses que són irreversibles a la ciutat ens ho hem de pensar moltes vegades, no? És a dir, jo sempre penso que el món dels hotels, que ara ens porta de cap, des del punt de vista dels seus efectes, etc., no vull dir res, però des del punt de vista urbanístic de l'ús, jo sempre he trobat que era un ús que estava força bé, perquè cada 10 anys t'has de pensar si vols continuar o no, perquè l'has de refer nou, pràcticament cada 10 anys, no? I és absolutament reversible l'ús hoteler. El pots dedicar a oficines, el pots dedicar a apartaments, el pots dedicar a habitatge, el pots dedicar al que vulguis, amb molt poca inversió.
Dient, per contra, en el moment en què has dividit horitzontalment un edifici, ja està. Aquest ja serà sempre així. Ja no té volta de full. Escolta, potser això... Jo ara Tenim Barcelona, la que tenim, i tenim, òbviament, la propietat vertical ha desaparegut. La propietat vertical ha desaparegut, bàsicament, vull dir, a l'any 1900, ja no me'n recordo de les xifres, si és el 50 o el 60, el 80% dels habitatges que hi havia a Barcelona estaven cedits en lloguer, i quan Barcelona tenia just el millor, a l'entorn del milió de persones, i d'aquest lloguer el 90% eren edificis en propietat vertical, que estaven fets caldos, entre altres coses, per la congelació de lloguers que arrossegàvem des de 1920 i que el franquisme va acabar accentuant amb la congelació més pura i dura dels lloguers. I la situació que vivim avui és conseqüència d'aquest moment. O sigui, el parc de lloguer, el parc en propietat vertical s'ha reduït substancialment i en aquest moment, si en aquell moment hi havia 300 o 270.000 habitatges, en aquest moment en propietat vertical en queden anant bé 50.000 o encara menys. I a més són de petits propietaris que en tenen 10 o 20. O sigui, aquest és un fenomen irreversible. I més ara quan tornem a parlar de congelar, quan han aconseguit al cap de molts anys de fer legislacions, legislant els fons d'inversió immobiliària perquè inverteixin en vivenda en lloguer a preus de mercat, es va descongelar la lau, es va resoldre el tema de la lau el 1994, ara tornem a parlar de congelació de lloguers per estimular a que la gent torni a invertir en edificis en propietat vertical. I realment és un fenomen, realment hem de ser conscients del que volem. Òbviament, el manteniment dels edificis, el seu manteniment de la seva vida útil, la renovació, és molt més fàcil en propietat vertical. De l'altre, en propietat horitzontal, pel conjunt és quasi impossible, ni forçadament ni voluntàriament, no hi ha manera. I, òbviament, la ciutat patirà això. Hi ha algú més que vulgui comentar alguna cosa? El Toni deia una cosa a vegades quan parlem que em dona molt que pensar. Quan es va canviar la llei per possibilitar que existís la propietat horitzontal, Toni feia una reflexió que era com si es democratitzés la propietat. És una reflexió important perquè el que estem dient aquí, que més o menys a nivell tècnic estem tots d'acord, quan sortim allà fora a la societat a explicar-li potser no és tan fàcil d'explicar que estem pensant en una concepció més global dels edificis i que no tothom tindrà la possibilitat tan fàcilment d'adquirir-los. Vull dir que d'una cosa tècnica i lògica que pensem nosaltres, la manera pràctica de que la societat ho entengui, ho reflexioni i segueixi aquesta direcció, m'ensumo que és difícil. Això per un costat. Per l'altre, donem per fet que a nivell tècnic és més senzill de cara a manteniment i de cara a estimar l'edifici la propietat en vertical. Això segur que és veritat en un percentatge dels casos, però no sempre, perquè la propietat vertical pot estar a mans d'un grup inversor, d'una empresa privada, i pot ser estimat o no pot ser estimat aquest edifici. I els edificis, per exemple en Barcelona, tampoc no són exempts del seu entorn. I allò que explicava el senyor Brufau del que li passa a les propietats horitzontals però que són cases aïllades, en el fons als edificis de Barcelona també els hi passa. Vull dir que cada edifici no és aliè del costat. Un no pot fer el que vulgui sense tenir en compte els altres. Per un tema estructural, però moltes vegades també hi ha instal·lacions paral·leles, hi ha temes elèctrics, temes mitgeres, vull dir que hi ha moltes coses. I jo he dit una cosa al senyor García Bragado que deia moltes vegades la gent no compra perquè no pot o perquè no vol. I vaig en la mateixa direcció que al principi. La societat, quan dic la societat em refereixo a les entitats financeres, tot, ens porta pel camí d'intentar pensar que el millor és comprar. Jo sempre he estat de lloguer, però sempre fa 14 anys que analitzo quin és el moment de comprar i no m'atreveixo. Llavors, el poder, hi ha molta gent interessada en que sigui així.
I el voler, poder o voler, i el voler és una cosa que ho portem culturalment en aquest país el tenir alguna propietat, no només per un tema d'estalvi, sinó psicològic. O sigui, en molts moments podíem analitzar tècnicament, jo no soc arquitecte, soc enginyer de camins, però analitzaves tècnicament la viabilitat de què estaven fent el teu entorn familiar o els teus coneguts de per què estaven comprant i no tenia cap lògica tècnica ni econòmica, però era un tema purament cultural. Dic perquè torno al principi del que hi ha de democratització. Vull dir que les solucions que hi ha, no sé quines solucions són, tampoc les trobarem avui, però segurament la cultura i l'educació són els únics camins per arribar a algun lloc. És una reflexió que fem. No, està bé. Jo penso que és molt difícil és parlar de solucions màgiques, que segur que no n'hi ha en un problema d'aquesta envergadura. Jo a vegades penso que quan allò que estàs al Tibidabo i mires tot el que hi ha des de Castelldefels fins a Ucat en un dia que està transparent i tal, i dius, hosti, això què val, no? I el que val, jo crec que els economistes sí que ho saben fer-ho. Fan una sèrie d'hipòtesis i pam, pim-pum, que si la renta l'han immobilitzat, no sé què, pim-pam, pim-pum. Però, en realitat, el que no fa ningú és dir i un edifici val el mateix que un altre? Llavors aquí ve una mica aquelles frases que jo posava, que m'agradaria utilitzar-les una mica com a coenta, si us sembla, d'aquest acte. Una és aquesta, que és una frase absolutament del popular, diguem-ne, que me la va dir el Joan Ardèvol, perquè sapigueu d'on ve, que és aquesta que diu: no us cridéssiu pas a engany, no és el mateix valor que guany. O l'altra, que sembla ser que no era del Machado, sinó que era del Quevedo, però és igual. Necio es quien confunde el valor i el precio. Distingir què és el valor i què és el preu segurament que està en el moll de l'os d'aquesta discussió. Perquè, no, és que val tant. No, ara amb la bombolla ho hem vist. Tu, si te l'has hagut de vendre, te l'has hagut de vendre amb un altre preu, baix. I potser quan estaves a la bombolla estaves més amunt. El preu és una qüestió merament de que si algú t'ho paga, doncs t'ho paga. I el que paga, per raó que sigui, és el preu. Però això no té per què tenir una... Això que, per exemple, sí que en els restaurants s'utilitza, allò, la relació preu-qualitat, que no se sap molt exactament en termes matemàtics, però tothom ho entén. Segurament que als edificis també els hi passa el mateix. Tenir un edifici que, per exemple, és fàcil de rehabilitar, i potser això són decisions arquitectòniques preses en el seu moment. Doncs això, no sé com, però això jo crec que són la part dels valors aquests que els edificis sembla que han de tenir. Bé, res més, escolteu, jo crec que aquest és un tema que ja m'agradaria el que dius tu, que això servís de començament d'un debat que aquí, pot parlar qui vulguis fins al 2100, imagina't. Perdó, Marta, sí. Tiene un potencial que ya habéis comentado todos, pero también los procesos de gentrificación tienen una escala muchísimo más rápida y devoran mucho más la ciudad. Las plantas bajas, esto que explicaba Gorofau, en las plantas bajas todavía es más exagerado. Cuando alguien quieren poner un Zara y apea toda una planta baja, o sea, la destrucción del tejido social es directamente proporcional también a eso. Y eso también, a ver cómo se regula. O sea, hay fórmulas de estas como el derecho a superficie. A mí me parece como muy peligroso. Entonces, propiedad vertical, por supuesto, en la propiedad, digamos, en la propiedad pública, o sea, no puede ser que el patronat se haya vendido Mombau, o sea, ahí sí que debería haber propiedad vertical siempre, porque además sería ejemplarizante en el sentido de que rehabilitar a esa escala un edificio podría hacer que además se convirtiera en ejemplar para que los privados vieran el potencial de lo que significaría una intervención a gran escala. Pero no solo porque sea más fácil, sino porque tienes muchísimo más potencial de rehabilitación, ¿no? Entonces, para mí es una contradicción. Cuando me paseo por Ciutat Bella, el hecho de que las ciudades se parezcan cada vez más entre ellas, que pierdan identidad, tiene también mucho que ver con eso, ¿no?
Es algo que creo que no habéis comentado y me parece que es una variable fundamental. Sí. És que el tema és d'una complexitat molt alta. Hi ha algun altre comentari? Doncs Lluís. Senzillament dir que està molt bé que el col·legi dintre del Congrés es plantegin debats no directament, estrictament arquitectònics, o que arquitectes diem arquitectònics, sinó debats que van molt més enllà, debats que són socials, debats que són de model econòmic, debats que són de forma de viure, i debats també de resistència del nostre àmbit urbà. Què passarà dintre de 100 anys? Aquesta reflexió que ens ha fet de forma tan simple però tan visual el Robert, és cert, l'Eixample no estarà de peu amb aquesta forma de devorar-lo, de treure-li totxos, perquè en el fons estem buidant-lo de totxos. Això segurament hi haurà un dia que començarà a caure. Altres ciutats petites, el Canyeret de Lleida, també ha sofert d'una altra manera el pas del temps i al final ha caigut tot. No és d'estranyar que a les ciutats, si continuem sense aquestes reflexions, no tan arquitectòniques, sinó més socials, de lloguers, de jurídiques, etc., doncs a mi em sembla molt bé que el col·legi també toqui aquesta part menys arquitectònica. Molt bé, doncs si us sembla per acabar, i permetent-me, només faltaria no una correcció, sinó quasi aprofitant una oportunitat, entenguent que aquests debats són profundament arquitectònics, però segurament del que hem d'anomenar arquitectura al dia d'avui, perquè l'arquitectura cada vegada més és aquesta visió global del fet urbà. En general tot requereix aquesta visió integral, però la ciutat encara la requereix més. Des d'aquesta percepció, per començar a transmetre el compromís del col·legi de seguir impulsant aquest debat, aquesta reflexió i aquesta mirada. De fet, és una nova mirada. Einstein ja deia que per canviar les respostes cal canviar les preguntes. Això és una nova pregunta. I projectar una nova pregunta sobre qualsevol objecte sempre és com avança la ciència. Projectar nous experiments, noves preguntes, noves maneres de mirar un objecte que ja coneixíem. Per tant, des d'aquest punt de vista, avanço el compromís de la institució del col·legi en seguir intentant promoure aquesta manera de mirar la ciutat i veure quines conclusions. Jo de totes formes voldria acabar, no diré una nota d'optimisme, però sí de confiança, perquè segurament quasi tot el que hem dit aquí expressa el que quasi hem qualificat com a problema, o com a mínim com un fenomen que probablement té contraindicacions, però a partir de condicions que són pròpies de la segona meitat del segle XX, i estem en el segle XXI on moltes d'aquestes coses estan canviant. Hem plantejat que la propietat horitzontal, que la propietat vertical, contraposada a l'horitzontal, dona més possibilitats de conservació, però és que el repte que tenim ara no és el de la conservació, és el de la transformació. Abans es comentava l'altra força reològica, l'altra força tel·lúrica, que és el canvi climàtic. El canvi climàtic ens porta a tenir que actuar de forma molt radical sobre els 3 milions d'habitatges que tenim en aquests moments a Catalunya. I de forma molt radical. Aquests 3 milions d'habitatges són responsables del 40% de les emissions de CO2. I això, d'aquí 50 anys, és quasi segur que no serà així o ho haurem de viure d'una manera molt diferent. Per tant, no és, diguem-ne, la descripció que hem fet del fenomen respecte al segle XX que l'ha generat, probablement al segle XXI també inclogui forces que no et diré que el solucionin, però sí que el plantejaran de forma diferent. La necessitat de transformació del parc serà radicalment superior, molt més segurament que la necessitat de transformació. Però, a més, la percepció social, com deies, és possible que canvi. Una de les coses més sorprenents que ha passat els últims anys és, dins d'això de les percepcions, recordo que ja fa bastants anys ens explicaven gent de la indústria automobilística, fa bastants anys, que s'estaven preparant per sobreviure a les enquestes que explicaven que si a les enquestes a la gent entre 20 i 30 anys fins a l'última dècada del segle XX el principal objecte de desig era el cotxe, a partir dels inicis del XXI el cotxe ha deixat de ser objecte de desig
i en molts trams socials, el cotxe ja no surt ni en els 10 primers objectes de desig dels joves. Per què? Perquè ens estem vinculant amb la tinença i amb l'ús de forma diferent. És possible que aquest canvi massiu de relació amb la tinença i l'ús que està afectant a moltes coses, que ja està afectant en el cotxe, que és probablement el pas previ en l'habitatge, també ens pugui, en aquest sentit, alterar aquest marc. Una última comentari, parlaves de les estadístiques. Creia recordar una estadística d'IDESCAT i l'he pogut verificar. Segons l'INE, que sí que té estadístiques, el 1991 el 23% era de lloguer a Catalunya, no a Barcelona. El 2001 havia caigut al 16,6, és una caiguda brutal per 10 anys, del 23,8 al 16,6. El 2011 havia tornat a recuperar fins al 19,8. Segurament és el resultat de molts factors. Això és lloguer i propietat. Lloguer i propietat. No és el mateix que propietat horitzontal i vertical. No, és l'única dada indirecta que tenim, perquè ho has comentat així, sobre que ens falten dades. Però tot això el que crec és que ens porta a ser conscients que aquesta situació que hem descrit com a quelcom que cal estudiar i que probablement no ajuda a la ciutat, està en un moment de canvi on la reflexió, on l'entendre'l, pot ajudar a dirigir aquest canvi. Per tant, des d'aquesta perspectiva, diguem-ne, que ens compromet a seguir-hi treballant, no només que ens ho demani, sinó que ens ho compromet, gràcies per haver participat els que heu estat aquí. Podreu explicar-ho? Una anècdota al col·legi que sempre expliquem que en cert moment i quan no era conegut va venir Álvaro Alto. Els que diuen els que hi van estar que eren menys dels que érem avui, però que en canvi ha transcendit molt. Per tant, des d'aquesta petita anècdota, gràcies per estar aquí els que heu estat aquí, gràcies als ponents, gràcies al Toni, i formulem el compromís de seguir treballant. Moltes gràcies. Perfecte.